Litoturia patrocina Lorache. Què tal? Bona vesprada. Avui hem agraït i molt aquest descens de temperatures en algunes zones del nord de l'interior fins a 10 graus respecte a les d'ahir, en punts de la costa entre 5 i 7 graus més baixes que les d'ahir. Veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat com el dia començava ras, encara amb vents de ponent o de mestral que ens han encarregat de deixar encara molt altes les temperatures esta passada nit, i a partir de migdia veiem com els núvols cada volta eren més compactes en punts del nord de València, en punts de Castelló. No són núvols que deixen el cel tancat, però sí que ha augmentat la nebulositat, el vent ha començat a girar a vent d'origen marítim i això ha provocat un descens de les temperatures. Esta franjeta de núvols és la que demà de matí podrà deixar algun ruixat en punts del litoral del centre-sud de València o del nord d'Alacant, però en principi pensem que seran precipitacions de caràcter molt dèbil. Les temperatures màximes encara han tocat els 30 graus en punts de la Safor, en punts de la Marina i sobretot han tocat o han superat els 30 graus a l'extrem sud. Destacant això 31 graus del Campello, també de Crevillent, 30 graus hem tingut a Torrevieja o Alacant, i la major part de temperatures han quedat entre els 25 i els 30 graus. També en algun punt del centre de València hem arribat als 30 graus i les temperatures més fresquetes al voltant dels 18 i 19 graus, quan ahir tenien temperatures de 28, 29, fins i tot 30 graus també a aquestes zones de l'interior. Demà comencem el dia amb presència de més núvols, especialment en punts del centre, en punts del litoral, sense descartar algun ruixat de caràcter dèbil. Les primeres hores del dia, els vents fluixos de xaloc i les temperatures mínimes han tendència a baixar, i també ho faran les temperatures màximes. No serà una gran baixada, però sí que quedaran 1 o 2 graus més baixes que les d'avui. I encara durant tota la jornada o durant tota la vesprada, bona part de la nit, presència de núvols baixos en punts de la costa. Les temperatures al voltant dels 27-28 graus, les més altes, tant en punts de la costa com a les comarques més centrals, i en punts de l'interior temperatures que fins i tot podien pujar perquè a aquestes zones farà més sol i les temperatures pujaran situant-se al voltant de 33, 24, 25 graus. Sembla que divendres escampen els núvols, farà més sol, alguns núvols tindrem de matí en punts de la costa, pujaran un parell de graus les temperatures, i el cap de setmana, l'últim cap de setmana de setembre, es presenta assolellat, tot i que dissabte tindrem més núvols a la meitat nord de la comunitat, en punts de la costa, les comarques més centrals de Castelló o del nord de València, i aquestes zones podrien baixar de nou les temperatures. Diumenge, sol i temperatures en ascens, i com a base de predicció per la pròxima setmana, sembla que l'estigüer de Sant Miquel porta compte de quedar-se, i la setmana que ve també serà calorosa. Litoturia ha patrocinado Lorache.